El Partit Popular espera aconseguir 5 regidors a la Paeria i doblar el nombre dels que té ara mateix a tota la demarcació en les properes eleccions municipals. Ho han anunciat en la presentació de la cap de llista per Lleida, Imma Manso. L'alcaldable del Partit Popular ha criticat l'actual gestió de l'equip de govern per les excessives desviacions pressupostàries en les obres i també per l'endeutament. La cap de llista del Partit Popular per Lleida a les pròximes eleccions municipals assegura que en temps de crisi cal modificar la manera de governar. Considera que l'equip de govern socialista s'oblida del dia a dia, centrat únicament en les grans obres. L'endeutament, la falta de control de la despesa i en el repartiment de l'acció social, les duplicitats en l'organització de l'Ajuntament i les sistemàtiques desviacions pressupostàries són els principals arguments de la seva crítica. Com la urbanització del Parc de Gardeny, que té una desviació de 254.000 euros, o el pont de Príncipe de Viana amb 1,4 milions d'euros. Això no pot ser, perquè això al ciutadà de peu no li passa. Suposo que tots vosaltres heu fet en algun moment obres a casa vostra i normalment us han fet un pressupost i s'han ajustat a aquest pressupost, i si no us heu queixat. Això sembla que a l'Ajuntament no passa. Com els diners són diners de tothom, doncs es dona la circumstància que no es controla. Després d'haver aconseguit en les eleccions autonòmiques 2 diputats per Lleida, el Partit Popular espera aconseguir fins a 5 regidors a l'Ajuntament i doblar els que tenen repartits al territori. És el de 5 regidors a l'Ajuntament de Lleida. Els vam tenir Parlament de Catalunya vam obtenir a continuació 5 regidors a l'Ajuntament de Lleida. Imma Manso és enginyera tècnica en informàtica de gestió, llicenciada en documentació i coordinadora de la titulació de comunicació audiovisual. És casada i mare de 4 fills i des de 1999 està afiliada al Partit Popular, on ha ocupat el càrrec de vicesecretària de sectorial. El partit encara no té tancada la resta de membres de la llista per les eleccions del pròxim mes de maig.